I tu, què vols fer amb el teu futur? Vaig decidir venir a fer aquest grau superior perquè, bé, els efectes especials, els toys, l'animació stop motion havia estat una passió que havia tingut jo sempre des d'adolescent i buscant vaig trobar aquests estudis, vaig decidir provar a venir aquí a fer motlles, models 3D i Artoy i la veritat és que està molt bé el programa, aprenem tant a modelar de forma tradicional, amb fang, plastilines professionals o amb digital, com en programes com Super Sculpey, i després tot el tema dels motlles, per poder fer reproduccions d'aquestes peces i també els acabats. Jo recomanaria aquest curs perquè la veritat és que és molt complet i trobo que surts d'aquí molt ben preparat.